què et fas? Per Nadal es toca la zambomba, no? Sí, però això no és precisament una zambomba. És el més semblant que teníem, Però tu no anaves a aquestes pares? Sí, però he perdut el tren. I tu, que no marxes? No, jo em quedo aquí amb en Pep, a quedar el tio. Bueno, ja està, ja hi som tots, no? Va, comencem a donar regals o què? Va. No falta ningú? No, 1, 2, 3... No, ja hi som tots, podem donar regals. I l'amic invisible, que m'havies dit? No, t'havia dit que vindria... No. Qui vindrà? No, he dit que faríem l'amic invisible, no que vindria l'amic invisible. I quan vindrà? No, no ja hi és, ja està aquí, ja podem donar regals. Donem regals? No, amb un tio invisible no mal rotllo passo. Bueno, espera. Amic invisible! Marxa! Fora! Ja no hi és. Ja podem donar regals. Donem regals? Donem regals? Donem regals. Va. Qui? A mi? Un regal per mi, Què serà? Ui! Una natilla caducada. Oh, quina il·lusió, Pep, no m'ho esperava. No, sí, que guai, sona llet i tot ja, de lo passada que està. Doncs mira, que és per tu, és la meva novel·la preferida, ja ho veuràs, és boníssima. No, és un llibre, és per llegir, està molt bé, és d'aventures i... Bueno, això també t'ho regalo, vale? Te fa il·lusió? Guai. I a tu, Marc? Qui t'ha tocat? A mi mateix, segur que ho endevino. Un DVD especial de FHM de Pajilleros. Uau! És buscar. l'edició especial Pajilleros? Sí, tio. És brutal! Vaig buscar unes birres i ens el mirem. Oh, que Pajilleros serem, tot el dia flash. Jo penso que la seca aquesta nit. Irina, això és nom de puta. Maria, això és nom de puta. Sònia, això és nom de noia prima. Mirela. Tremendíssimes. Extremadament tremendes. Tremendament extremes. Ui, Déu meu. DVD? Tu saps com va un DVD? Jo és la primera vegada que miro un DVD. Suposo que s'ha de rebobinar abans de mirar, no? Clar. És com un VHS con formato. I com ho fem? Com es rebobina? Que jo no sé. Tens una idea? Sí, perquè això és molt raro, Perquè aquí no es veu res. No. On vols fotre això? No. Ah, vale. I si es rebobina? Però... Pep, què has fet? I tu en saps de DVDs? Bueno, fins al moment, no? L'has trencat! Ei, Marc! Tan ràpid. No, ja tens les cerveses? No, però he trobat aquest programa. No. Si no hi ha cervesa no podem mirar el DVD. No, espera. Em vas a comprar, vale? Vas a la gasolinera, vale? Vas a comprar, que te'n vagis. Pep, corre! Pep, això em farà més mal a mi que tu. Sí que val més que
acabem ràpid amb això i el patiment se'n vagi, com més aviat millor. Anem-hi! Sí que ets dolenta, Ets dolent com a un! Sí! Nova! Torrony! Se picarà! Eres pícara! És una xica mala! T'escapes i vas provocant por ahí, Lolita! Lolita! Sí! Sí! Ja està, Pep? Ja està dedicat al llogarer? Esperem que no se n'adoni gaire. Com a ells hi sumolem una estona, fins que se n'adoni. Ai, Déu meu, quan arribi. Ei, tio. Hola, Marc. I les cerveses? No n'hi havia, estava tancat. Bueno. Mirem el DVD o què? Bueno, jo... És que no, anem a dormir. Quines són, Pep? Una son, una... Espera, mira'l tu sol. Mira'l tu sol, mira. No, mira'l tu sol. Vale, més per mi mateix. Sí, anem. Tu, ja porta mitja hora aquí dins. I encara no ens ha dit res. I jo crec que la diferència es deu notar. No et sentis malament. Mirem, a veure què ha passat. Va, millor que ens foti la bronca ara que no dintre uns dies. Li expliquem la veritat, li diem que li comprem un altre i ja està. Vale? Jo primer, sí, jo primer. Si m'agafes no puc obrir la porta, és el que té. 1, 2, 3. Pep, guanyes molt a la televisió. Tu, que això ja està gravant, ja està gravant. Hola, amics del Forat. Resulta que avui és l'últim episodi d'aquesta temporada, de la primera, que en realitat no serà l'últim perquè la setmana que ve no, l'altra, matarem un especial amb el Cómo se hizo el Forat, que està molt bé, s'ha fet en pitu i està molt bé. Brutal, sí. Ultra, no? Ultra. Moral. I l'episodi pilot que mai s'ha emès, que és molt bo. Sí, per això no s'ha emès mai. De la qualitat que té, és una cosa impressionant. I bé, aprofitant aquestes dates tan assenyalades, mira, orgullo, i... que tot l'equip del Forat, junt amb l'Oriol, que no hi és. Algú ha trucat l'Oriol avui, perquè vingués a gravar? Jo. Vale. Doncs tot l'equip del programa junt amb l'Oriol, que no sé per què el separem, us desitgem un feliç Nadal, un proper I know, proper. Working in the corner, peeking on my shoulders, waiting for my time to come. Bien, genet de festa! Marc, Què? has apagat el gas? No, Però no seria millor que l'apaguéssim. és igual. No, és igual, no. Recorda que hi ha aquell cable que va tirar xispes sobre l'estona. No passarà res, no? No, estarem més calents tot tornant. Com no li és? I tu què? No canta res?